Hola i benvinguts. En aquest vídeo examinarem el sistema de qualificador de les principals plataformes d'aprenentatge en entorn virtual com són Moodle i Google Classroom. El que farem serà una presentació d'aquest sistema. Començarem per Moodle. Moodle, com ja he vist, és una plataforma on podem anar generant diferents recursos i podem generar aquestes tasques que són aquelles que després nosaltres podrem avaluar. Moodle posseeix un sistema de qualificació on es vinculen totes aquestes tasques a un sistema de qualificacions global de cada curs, que és el sistema de qualificacions, que ho trobem en el menú de l'esquerra. Si accedim a ell, veurem que tenim una primera pestanya, que és la de visualització, on podrem veure tots els participants i les tasques. Les tasques s'aniran afegint de manera seqüencial una darrere l'altra a mesura que les anem generant. Tenim un sistema per filtrar per nom o cognom dels participants i fins i tot, si activem l'edició, podríem puntuar aquestes tasques o modificar la puntuació d'algunes d'elles, tot deixant els canvis. Com podeu veure, aquest qualificador de Moodle permet fer un seguiment de tot l'alumnat i de totes les seves tasques. Tot el que veieu aquí són links directes a les tasques on nosaltres directament podrem accedir a aquestes tasques, visualitzar-les, corregir-les o fins i tot editar els seus paràmetres, com podeu veure. El sistema de qualificador tindria altres pestanyes on podrem fer altres tipus d'accions que veurem en videotutorials posteriors. Però l'enregistrament de totes les dades, com podeu veure, és molt evident. Anem a veure el sistema, en aquest cas, de Google Classroom. Aquest és el nostre curs que estem utilitzant d'exemple. I una vegada nosaltres hem fet diferents treballs de classe amb aquestes tasques que hem anat generant en altres videotutorials, aquestes tasques que són avaluatives les localitzarem totes en la pestanya Notes. Aquí nosaltres podrem accedir molt semblant a Moodle, veurem l'enunciat, veurem les seves dades, de venciment, podrem modificar les notes, és a dir, jo aquí, al meu company José, per exemple, li canvio la nota a un 80. Llavors, recordeu que en Classroom totes aquestes tasques s'han de tornar o podrem fer de manera individual o aquí dalt hi diré tornar-ho tot. Podem afegir qualsevol missatge personalitzat i ja tindrem les notes. Com podeu veure, podrem ordenar els noms per cognoms dels nostres alumnes i totes les tasques s'aniran afegint en aquesta graella de qualificacions. Són dos sistemes molt semblants que el que intenten és integrar i facilitar el registre de les dades i sobretot tasques que veurem com l'anàlisi i la utilització d'aquestes dades per fer el nostre procés d'avaluació. Això és tot. Fins la propera.